Doncs l'estudi consisteix en estudiar com el sistema reproductiu femení envelleix. I el que vam fer per fer-ho, per fer aquest estudi, és mirar imatges histològiques i dades d'expressió gènica, per saber quins gens s'activaven o es desactivaven durant l'envelliment femení. Vam veure que els diferents òrgans femenins, en aquest cas estudiem 7 òrgans femenins, envelleixen a diferents dinàmiques, amb diferents ritmes. Hi ha alguns òrgans que envelleixen de manera lineal i n'hi ha d'altres que canvien la velocitat i envelleixen molt ràpidament amb un punt d'inflexió. I no només això, sinó que vam poder mapar quins són els gens que són responsables o que canvien juntament amb els òrgans. En aquest context, la menopàusia, que és un procés que totes les dones hi passen i que ha estat molt poc estudiat en els últims anys, és un dels factors més importants en aquest procés i és el que marca el punt d'inflexió en l'envelliment d'alguns d'aquests òrgans. Podem veure aquests processos no només en els teixits mirant les imatges histològiques, sinó que també ho podem monitoritzar en sang. I això obre la porta a monitoritzar salut reproductiva de la dona mirant teixits que són menys invasius com és la sang.